Les dades de població canvien cada any. A nivell mundial ja hem arribat als 8.000 milions i es calcula que el nostre límit podria ser d'uns 10.000 per l'any 2050. Els països en desenvolupament sempre tenen un boom demogràfic. Només cal recordar que el Regne Unit va duplicar la població en 100 anys durant la seva revolució industrial. La Xina ho ha fet en els darrers 50 anys. I l'Índia ho està fent ara. Sembla que l'Índia superarà la Xina el 2023. A l'Àfrica també s'està donant aquest boom i apenas comença. A Nigèria, el país africà més poblat, han duplicat la seva població en només 30 anys. Ara són més de 200 milions de persones. USA és el país més poblat d'Amèrica del Nord, amb 340 milions. A Sud-amèrica, Brasil amb 210 milions. A Europa, Rússia amb 140 milions. I a Oceania, Austràlia amb prou feines té 25 milions d'habitants. Potser, la dada més impactant és que el 60% de la població mundial és a Àsia. I de la resta, gairebé la meitat és a l'Àfrica. La història dels països que primer es van desenvolupar industrialment ens ha ensenyat que aquest boom poblacional durant el període de desenvolupament s'acaba aturant i fins i tot finalment es reverteix el sentit. Per aquesta raó, no hi ha dubte que la població mundial deixarà de créixer en un futur pròxim. Arribarà un moment en el que la natalitat serà inferior a la mortalitat. Datòfils. Busquem, analitzem i compartim dades. Escolta'ns a YouTube, Telegram o a la teva app de podcast.